En nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. Amén. La pau sigui amb vosaltres. L'Eucaristia és font de comunió i de caritat. És aquesta comunió la que ara vivim tots nosaltres en la celebració de l'Eucaristia. Ben units tant els qui esteu a casa vostra com els que estem aquí celebrant, tots units i també ben units a tots aquells que estan patint els efectes d'aquesta pandèmia, que estan sofrint en aquest temps de prova intensa en la nostra societat. El Senyor és amb nosaltres, ell ens acompanya i li demanem que ara tingui misericòrdia de nosaltres, ens perdoni els pecats i així puguem participar dignament d'aquesta celebració de l'Eucaristia. Jo confesso, Pare Totpoderós, i a vosaltres, germans, que he pecat per culpa meva, de pensament, paraula, obra i omissió. Per això demano a la Verge Maria, Mare de Déu, als àngels i als sants, i a vosaltres, germans, que pregueu per mi a Déu nostre Senyor. Que Déu omnipotent s'apiadi de nosaltres, ens perdoni els pecats i ens dugui a la vida eterna. Amén. Senyor, tingueu pietat. Preguen. O Déu, il·lumineu els cors dels vostres fills, purificats per la penitència, i escolteu benignament les súpliques d'aquells a qui concediu de servir-vos amb devoció. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu, pels segles dels segles. Amén.
Lectura del llibre del profeta Daniel. En aquells dies, el rei Nabucodonosor digué: És veritat, Sidrac, Misac i Abdenagó, que vosaltres no venereu els meus déus, ni voleu adorar l'estàtua d'or que jo he fet aixecar al mig de la plana? Si esteu disposats a adorar-la, en el moment que sentireu tocar els corns, els flaviols, les cítares, les lires, les arpes, les flautes i tots els altres instruments, prosterneu-vos i adoreu l'estàtua que he fet fer. I si no la voleu adorar, a l'instant us faré tirar al foc. Quin Déu serà capaç de salvar-vos de les meves mans? Sidrac, Misac i Abdenagó respongueren al rei Nabucodonosor: No cal ni parlar-ne. Hi ha un Déu, aquell que nosaltres venerem, que ens pot alliberar del foc i de les teves mans. Però encara que no ho fes, que sàpiga la teva majestat que no venerarem els teus déus ni adorarem l'estàtua que has fet erigir. Nabucodonosor es posà furiós contra Sidrac, Misac i Abdenagó. Immediatament ordenà que enceguessin el forn 7 vegades més que de costum i que els homes més forçuts del seu exèrcit lliguessin Sidrac, Misac i Abdenagó i els tiressin al forn. Un cop tirats al foc, Nabucodonosor s'aixecà de pressa i digué tot esverat als seus consellers: No havíem tirat aquí 3 homes lligats? Ells li respongueren: És veritat. El rei digué: Doncs jo veig 4 homes que passegen lliurement al mig del forn sense cap lligam, i el quart té l'aspecte d'un àngel. I Nabucodonosor exclamà: Sigui beneït el Déu de Sidrac, Misac i Abdenagó, que ha enviat el seu àngel per alliberar els seus servents que, confiant en ell, han desobeït les ordres del rei i s'han exposat a la mort per no adorar cap altre Déu fora del seu. Paraula de Déu. Senyor. Beneït Senyor, Déu dels nostres pares, és beneït el vostre Senyor. Glòria i lloança per sempre. Sou beneït el vostre temple sant. Glòria i lloança per sempre. Sou beneït assegut al vostre sol i regal. Glòria i lloança per sempre. Senyor sigui amb vosaltres, que proclami el seu evangeli, del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. El Senyor sigui amb vosaltres. Lectura de l'Evangeli segons Sant Joan.
En aquell temps, Jesús digué als jueus que havien cregut en ell: si us manteniu ferms en el que jo us dic, sereu de debò deixebles meus. Coneixereu la veritat i la veritat us farà lliures. Ells li respongueren: som descendents d'Abraham. No hem estat mai esclaus de ningú. Com pots dir que no som lliures? Jesús els contestà: us ho dic amb tota veritat. Tothom qui peca és esclau del pecat, i els esclaus no es queden a la casa per sempre. Els fills sí que s'hi queden per sempre. Per això, si el fill us treu de l'esclavatge, sereu lliures de debò. Ja sé que sou descendents d'Abraham, però voldríeu matar-lo, perquè no suporteu el que jo us dic. Jo us parlo d'allò que he vist estant amb el meu pare, mentre que vosaltres feu allò que el vostre pare us diu. Ells insistiren: el nostre pare és Abraham. Els diu Jesús: si fóssiu fills d'Abraham, faríeu el que ell feia. Però ara resulta que em voldríeu matar, a mi, que us he dit la veritat tal com l'he sentida de Déu. Això Abraham no ho va fer. No, vosaltres imiteu les obres del vostre pare. Li responen: nosaltres no som pas fills bons. No tenim més pare que Déu. Jesús els diu: si Déu fos el vostre pare, m'estimaríeu a mi, perquè jo he sortit de Déu i vinc de Déu. No he vingut pas pel meu compte, sinó que ell m'ha enviat. Paraula del Senyor. Es diu Sant Pau en la carta als Gàlates: és per a la llibertat que Crist us ha alliberat. Per això també el que avui ens presenta la litúrgia, amb aquells 3 joves que estan dins del forn, que es posen dins del forn, perquè ells actuen amb la llibertat en el seu cor i experimenten com el Senyor els allibera d'aquell foc. I també Jesús és aquell que, amb el diàleg amb els jueus, en aquesta controvèrsia, els diu clarament que si creuen en ell, si el que ell els diu està en el seu cor i són deixebles seus, coneixerem la veritat i la veritat us farà lliures, diu el Senyor. Així és. La llibertat era aquesta gran lluita dels pobles i de les persones per aconseguir la llibertat, que és un do de Déu i que és dignitat de l'home, perquè Déu li ha donat aquesta llibertat. És també al mateix temps una conquesta, però també és un do. Jesús és el qui ens diu a nosaltres clarament que la llibertat és creure en ell, és fer-se deixeble seu, és conèixer la veritat i aquesta veritat ens farà lliures. I quina és aquesta veritat que hem de conèixer per ser lliures? Aleshores també ressonen en nosaltres aquelles paraules de Jesús, també l'Evangeli de Joan: jo sóc el camí, la veritat i la vida.
El camí que per la veritat arriba a la vida no és cap altre que Jesús. El camí de la llibertat és el camí de ser deixebles de Jesús. I qui és Jesús? Ell és aquell que ningú com ell podem dir que és lliure, que ha actuat amb llibertat. Podem mirar molts personatges de la història, però la llibertat que veiem en Jesús, en tot el que ell diu i el que ensenya i el que fa, i també amb la seva mort mateixa, apareix com el que és lliure de veritat. Una llibertat de Jesús, també, que al mateix temps en tot l'Evangeli ho veiem clarament. Jo he vingut per fer la voluntat del meu Pare. I aquí és on rau aquest concepte que ens costa d'entendre a tots, i encara més potser en aquest moment i sempre en la societat, entendre que el camí de la llibertat és el camí de l'obediència. Qui és lliure de veritat? El qui compleix la voluntat de Déu. Qui és lliure de veritat? El qui es fa deixeble de Jesús. Qui és lliure de veritat? Aquell que es deixa portar per l'Esperit de Déu. És aquesta llibertat que hem de lluitar per viure-la, que vol dir estar nosaltres ben units a Jesús. Ell és la nostra llibertat. Ell és aquell que ens allibera del pecat. Com diu Jesús, el qui peca és esclau del pecat. I sereu lliures si el Fill de Déu us allibera. Aquesta és la nostra llibertat. Deixar que Crist ens alliberi. Per posar una imatge de què és aquesta llibertat i com l'experimentem en el dia a dia nosaltres, pensava en aquella experiència que heu tingut tots vosaltres, que quan fas una excursió per la muntanya o en un dia d'aquests que fa calor i vas acalorat i estàs suat i aleshores aquell moment, pel que sigui, que canvia una cosa i arriba aquell vent suau, fresc, i aleshores experimentes que aquella frescor que t'arriba te dona ganes que et dona força i alè per continuar caminant i per poder arribar a la meta proposada. També és aquesta llibertat que experimentem com a do de Déu, quan l'Esperit de Déu actua en nosaltres. En aquells moments quan sembla que ja no podem, en moments en què sembla que ja és impossible, en moments que sembla que ja estem quasi derrotats. Si ens invoquem al Senyor, si deixem portar per l'Esperit, experimentem aquella força que ens fa capaç d'aixecar-nos i de posar-nos a caminar vivint en la veritat i en l'amor, complint en la nostra vida allò que Déu vol de nosaltres. No hi ha més gran llibertat que ser fill de Déu, que ser deixeble de Jesús. És per a la llibertat que Crist ens ha alliberat. Visquem en la llibertat de fills de Déu. Aquest alliberament de Crist és el preu de la seva sang preciosa. Aquest és el preu de la nostra llibertat amb la qual, amb aquesta sang, hem estat rescatats nosaltres. Siguem lliures, doncs, perquè és per a la llibertat que Crist ens ha alliberat. I ell, això, cada dia ens allibera i ens salva. Recordem aquelles paraules del papa Francesc, del Querigma. Jesucrist t'estima, ha donat la vida per salvar-te. I ara es viu al teu costat cada dia per il·luminar-te, per enfortir-te, per alliberar-te. Visquem, doncs, el do de la llibertat i agraïm a Déu, a Crist, a l'Esperit, que ens hagin concedit aquest do de viure en la llibertat pròpia dels fills de Déu.
Posem, germans, els nostres ulls en Jesús, enlairat en la creu, perquè tots els qui creuen en ell tinguin vida eterna. I preguem pels uns pels altres al Senyor. Perquè el Senyor, que per nosaltres va ser lliurat als enemics, tingui misericòrdia d'aquells germans nostres que com Judes l'han traït i abandonat. Preguem al Senyor. Us ho demanem, Senyor. Perquè el qui amb la seva sang preciosa va rentar els pecats del món, es mostri amic i defensor de tots els homes davant del Pare. Preguem al Senyor. Us ho demanem, Senyor. Perquè els pobres, els atribulats, els desemperançats i tots els qui amb els seus sofriments participen de la creu de Crist trobin conhort en la passió del Senyor. Preguem al Senyor. Us ho demanem, Senyor. Perquè tots els qui en el baptisme hem estat submergits en la mort de Crist, siguem participants també de la seva resurrecció. Preguem al Senyor. Us ho demanem, Senyor. Preguem pels qui pateixen amb més dolor les conseqüències d'aquesta pandèmia, pels malalts, pels qui es debaten entre la vida i la mort, pels que viuen sols aquesta tribulació. També preguem per tot el personal sanitari i per les autoritats que vellen pel bé comú. Que tots trobin en el Senyor, que és font de tot bé, consol, força i ajuda. Preguem al Senyor. Us ho demanem, Senyor. Us demanem, Senyor, per l'Església de Vic, que els més pobres, els més petits i els més desplaçats de la nostra societat trobin en nosaltres els signes d'esperança, d'unitat i de salvació que el sínode diocesà vol desvetllar en els nostres cors. Preguem al Senyor. Us ho demanem, Senyor. I perquè el Senyor vessi en les famílies cristianes l'esperit de pietat amb què hi germinin nombroses vocacions al servei de l'Església. Preguem al Senyor. Us ho demanem, Senyor. Déu totpoderós i etern, que heu volgut salvar el món per la mort del vostre fill, concediu, als qui recordem la seva passió, d'obtenir els dons que us hem demanat. Per Crist, Senyor nostre. Amén.
Pregueu, germans i germanes, perquè tot portant a l'altar, els goig i les penes de cada dia, ens unim al sacrifici d'acció de gràcies a Déu Pare Omnipotent. Joan ser glòria del Senyor, també pel nostre bé i el de tota la seva sang. Accepteu, Senyor, les ofrenes que us dediquem. Vos heu volgut que allò que ens heu donat per oferir en honor del vostre nom fos també la nostra salvació. Per Crist, Senyor nostre. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Amunt els cors. Els alabem, al Senyor. Donem gràcies al Senyor, Déu nostre. Cal fer-ho i és de justícia. És realment just i necessari. És el nostre deure i és la nostra salvació, Senyor, Pare Sant, Déu omnipotent i etern, que sempre i en tot lloc us donem gràcies. Perquè en la passió salvadora del vostre Fill, tot el món aprèn a confessar la vostra glòria, quan el poder inefable de la creu venç el poder del mal i fa resplendir la victòria del crucificat. Per això, amb els àngels i tots els sants, nosaltres també us aclamem amb joia, tot dient. Sant, sant és el Senyor, Déu de l'univers. El cel i la terra són plens de la vostra glòria. Hosana dalt del cel, beneït el qui ve, en nom del Senyor. Hosana dalt del cel. Sou realment sant, Senyor, font de tota santedat. Santifiqueu, doncs, aquestes ofrenes, fent que hi davalli el vostre esperit com la rosada, perquè es converteixin per a nosaltres en el cos i en la sang de Jesucrist, nostre Senyor. Ell, en oferir-se lliurement a la passió, prengué el pa i dient l'acció de gràcies, el partir i el donar als seus deixebles, tot dient: preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos, entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, prengué el calze i, novament donant-vos gràcies, el passà als seus deixebles tot dient: preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. Aclameu el misteri de la redempció. Salvador del món, salveu-nos, vos que ens heu alliberat per la vostra creu i la vostra resurrecció. Per això, fent el memorial de la mort i de la resurrecció del vostre Fill, us oferim, ó Pare, el pa de la vida i el calze de la salvació, i us donem gràcies perquè ens heu fet dignes de servir-vos a la vostra presència. Us supliquem humilment que l'Esperit Sant uneixi en un sol cos els que participem del cos
i de la sang de Crist. Recordeu-vos, Senyor, de la vostra Església estesa per tot el món. Feu-la perfecta en la caritat, juntament amb el Papa Francesc, amb el nostre bisbe romà i amb tots els pastors del vostre poble. Recordeu-vos dels vostres fills, Manuel Pardo Pellecín i els altres difunts d'aquests dies, i en Ricard Cucurella en el 8è aniversari del seu traspàs. Que heu cridat d'aquest món a vos. Us preguem que així com des del baptisme han compartit la mort de Jesucrist, comparteixin plenament la seva resurrecció. Recordeu-vos també dels altres germans nostres que moriren en l'esperança de la resurrecció i de tots els difunts que descansen en el si de la vostra misericòrdia. Admeteu-los a contemplar la llum de la vostra mirada. Us preguem que tingueu pietat de tots nosaltres i feu que amb la Verge Maria, Mare de Déu, amb Sant Josep, el seu espòs, amb els apòstols i els justos de tots els temps que han viscut en la vostra amistat, tinguem part en la vida eterna i puguem lloar-vos i glorificar-vos per Jesucrist, el vostre Fill. Per ell, amb ell i en ell, vos Déu Pare Omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Sentint-nos pobres i confiant plenament en el Senyor, que ha derrocat els poderosos del soli i ha exalçat els humils, gosem dir: Pare nostre, que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem a la tentació, ens deslliureu-nos de qualsevol mal. Allibereu-nos, Senyor, de tots els mals. Feu que hi hagi pau als nostres dies, i per la vostra misericòrdia guardeu-nos de pecat i de qualsevol pertorbació, mentre esperem l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Perquè són vostres per sempre el regne, el poder i la glòria. Senyor nostre Jesucrist, que diguéreu als apòstols: us deixo la pau, us dono la meva pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vau demanar. Vos, que viviu i regneu pels segles dels segles. Amén. La pau del Senyor sigui sempre amb vosaltres. Com el vostre esperit.
Mireu l'anyell de Déu, mireu el qui lleva el pecat del món. Feliços els convidats a la seva taula. Senyor, no sóc digne que entreu a casa meva, digueu només de paraula i serà salva la meva ànima. Des de les nostres cases, ara ens podem unir al Senyor a través de la comunió espiritual. Crec, Jesús meu, que esteu en el Santíssim Sagrament. Us estimo sobre totes les coses i voldria tenir-vos en la meva ànima. I ja que ara no puc rebre-ho sacramentalment, veniu almenys espiritualment dins del meu cor. Com si ja hi haguéssiu vingut, us abraço i m'uneixo tot jo amb vos. No permeteu que mai em separi de vos. Preguem. Senyor, que els sagraments que hem rebut ens aportin un remei celestial, a fi que ens expurguin dels defectes i ens assegurin sempre la vostra protecció. Per Crist, Senyor nostre. Com ja és habitual en aquests dies de prova intensa o d'aquest estat d'alarma, de pandèmia,
Ara continua la celebració, es perllonga la celebració amb l'exposició del Santíssim Sagrament, perquè la gràcia de Déu encara es vessi més abundosament en el cor de tots nosaltres. Després també d'aquesta adoració aquí, en aquest altar de la nostra catedral, també portaré el Santíssim fins al comunidor, que és a la façana, a la part de dalt de la catedral, dalt de tot, on hi ha finestres als 4 punts cardinals, i des d'allí beneiré a tota la diòcesi, beneiré, per tant, a tots els qui esteu, evidentment, seguint per aquesta transmissió, tant per ràdio com per streaming, per internet, i també a totes les persones de la diòcesi, tenint molt present, evidentment, a tots els malalts, que es debaten entre la vida i la mort, les famílies que s'ofereixen la mort de persones estimades, els que senten amb duresa aquest temps de confinament, que estan sols a les seves cases o tenen alguns problemes, que arribi la gràcia de Déu a tots aquells que volen rebre aquesta gràcia, els que obren el cor a l'acció de Déu misericordiosa. Orimus corporis mysterium sanguinisque preciosi quae in mundi presium fructus ventris generosi preservot intelligenti Nobis natus, ex intacta Virgine, et in mundo conversamus, spasso verbis semine, sublimonas inconatus, Iro clausito vine, in supreme notte celere, recumbens comprandibus, observanda lege plene, civis in legalibus, ciuntur sedat sumis humanius, per vocaro panem verum, per vocandem efficii, vitque sanguis Christi verum, et si sensus deficii, affirmandum sincerum, sola fide est
Divi se